Veig el futur de la llengua i cultura catalanes amb molt d'optimisme. Els catalans hem de ser optimistes. El desig de la cultura catalana tindria que ser tindre un estatus com el té la cultura anglesa, la cultura castellana o la cultura francesa, per posar un exemple. La cultura catalana és la cultura sense estat, o amb l'estat en contra, més important del món pel seu nivell de profunditat, del seu abast, de la seva capacitat de talent i de creativitat. Això és una cosa que els catalans no en són conscients. Jo crec que el futur de la cultura catalana depèn de la capacitat que tinguem de convèncer-nos d'això i, per tant, que som responsables d'un patrimoni enorme i que aquest patrimoni l'hem de tirar endavant. En concret, el futur de la cultura catalana depèn del prestigi i de l'ensenyament. La cultura en si, doncs, jo crec que és l'ensenyança de lo millor que puguem tenir els catalans. De la nostra trajectòria en quant a històrica i cultural tenim molt per donar nosaltres. Hem tingut molt i tenim. I voldria que no es perdés això. I que fos una cosa perpètua i que tinguem interès tots, entre tots, en poder-la continuar i millorar. Mai endarrere, sempre endavant, és lògic, no? El meu desig per a la cultura catalana és que es pot conservar i també transmetre a les noves generacions, que no passi com amb altres idiomes que han desaparegut, però també que es pugui conviure amb altres cultures. El meu desig seria veure el dia en què no ens hàgim de qüestionar el futur de la cultura catalana. Voldrà dir que haurem assolit la plenitud del nostre poble. Voldria que aquest futur fos més sòlid, tingués capacitat d'ampliar-se sense perdre personalitat i no perdés tampoc mai les arrels que venen de molt lluny. Nosaltres estem aquí perquè hi va haver un munt d'homes, un munt de dones que van lluitar pel seu país a través de la cultura i del saber. I em penso que aquesta lluita és una lluita de la dignitat dels homes. Llavors, jo penso que l'Institut d'Estudis Catalans té futur si nosaltres som capaços d'estar a l'alçada de la gent que ens va, diguéssim, fundar i que tenien un somni. El seu somni era la llibertat. Penso que l'Institut el que ha de fer és abordar la problemàtica tecnocientífica i humanística del segle XXI amb el mateix esperit en què va ser abordada quan es va fundar, la qual cosa vol dir capacitat crítica i voluntat d'anticipació. Fer el mateix seria no fer el que pensaven els que el van fundar. Veig el futur de l'Institut d'Estudis Catalans com una acadèmia en un país normal en el qual no haguem de demanar perdó constantment pel fet de ser catalans ni per voler parlar en català. Estem en un moment esplendorós, després d'haver passat èpoques molt dures, sobretot de repressió i fins i tot de prohibició. Aquest és un moment, un punt dolç de la història de l'Institut. És un plaer realment per tots els membres de l'Institut ser-hi presents en aquest moment extraordinari de la nostra cultura i de la nostra ciència. Encapçalar moviments, situacions com el del PUNCAT, que el posen més en l'òrbita del segle XXI en els grans temes de definició de la llengua catalana com a llengua global en el segle XXI. Afavoriria la integració de l'Institut en aquest projecte en el qual s'està treballant des de fa temps des de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, que és el futur Museu d'Història Natural de Catalunya. La funció d'un institut d'estudis és promocionar els estudis del passat, allò que no se sap i que hauria de saber-se. Però per què no li donem a l'Institut d'Estudis Catalans la funció també dinamitzadora? Això vol dir coses que avui semblen que siguin part de la vida quotidiana, potser d'aquí 20 anys o 30 seran objecte d'estudi. Comencem a dinamitzar, que les dues coses puguin alternar-se. Per què? Doncs perquè la cultura d'un país no es basa únicament en el passat, sinó anem efectivament a l'extinció, anem a la progressió. L'Institut que té molt apresa la lliçó que treballant avui no fa altra cosa que preparar per demà i està sempre amatent a com es desenvolupen els mètodes de treball per no perdre el tren. Buscar la complicitat amb tota la gent jove d'aquest país, com amb les universitats, amb la gent dels doctorats, dels postdoctorats,
i buscar una mica més de presència juvenil aquí a l'Institut. Jo crec que és molt important que els escriptors formin part, siguin membres de l'Institut d'Estudis Catalans, que hi hagi hagut els grans noms, els Carnés, els Verdaguers, el Riba. Jo potser diria que potser l'Institut s'hauria d'obrir més, a més noms, s'haurien d'eixamplar un poc els membres i s'hauria d'incorporar molt, no s'hauria d'esperar que sigui molt gran, que ja tingui una obra molt feta, que ja siguin patums, no. Potser l'Institut hauria d'incorporar dins tots els territoris, i especialment dins el territori de la literatura, gent més joves, perquè això és saba nova, és empenta nova, i l'Institut sempre hauria d'estar en contínua ebullició. En aquest Institut d'Estudis Catalans, doncs, jo crec que hauria de reflectir la realitat actual del quefer científic en general de les dones. Serien dones segurament més joves, de les que existeixen ara, de 40-50 anys, i això contribuiria també indirectament al rejoveniment de la composició dels membres de l'Institut.